Anem uns anys enrere. Quan hi havia un govern de la Generalitat fort... Un any enrere? Quan hi havia, no, 5 anys enrere. Quan hi havia un govern de la Generalitat fort, fa un any enrere, tots sabem que era debilíssim, no? No tenia ni majoria. Bé, un any sí, però després ja no. Bé, quan hi havia un govern fort, hi havia una tesi, que era la tesi del president Pujol, que és dir, tot el que passa a Catalunya és competència de la Generalitat. No havia sentit mai el president Pujol, ni cap conseller, dir això no toca, aneu a protestar davant de la delegació del govern. És més, el president Pujol explica, i això us ho ha explicat a la premsa, explica que un dia va veure una manifestació, i què es manifesten aquests? Doncs no sé què, que era clarament competència de l'Estat. I llavors va dir, escolta, doncs poder diem-los i així no es vindran a manifestar aquí. I el president Pujol, amb aquest algú, li va dir, no, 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 que es manifestin aquí, perquè si es manifesten aquí vol dir que entenen i accepten que el poder del país està aquí. Ara la tàctica de la Generalitat és al revés. És una tàctica de diputació provincial. És a dir, l'important ho fan a Madrid. Les decisions importants es fan a Madrid. I nosaltres, doncs mira, les nostres cosetes, les carreteretes petites que són de la Diputació, els problemes petits, no sé què, i el gros ja ens ho ve solucionar la senyora Magdalena Álvarez, ja ens ho soluciona el senyor Zapatero Amigo, etcètera, tot això. Aquest és un concepte molt diferent, eh? Molt diferent. Nosaltres, el nostre concepte de país és que tot el que passa a Catalunya, sigui o no competència estricta de la Generalitat, ha d'importar la Generalitat. I si el Parlament de Catalunya fa una votació, o el president de la Generalitat, a fer el possible perquè això sigui respectat. Perquè si no, no es fa respectar. I això és el que nosaltres pensem. Escolti'm, potser estem equivocats, però això em penso que és... Això consisteix en ser catalanista. Llavors, el Parlament de Catalunya, jo no soc qui per dir si s'ha equivocat o no s'ha equivocat. El president del Parlament de Catalunya, el senyor Benach, va fer una cosa que l'honra, que jo li he aplaudit i li aplaudeixo aquí, que és dir, escolti'm, senyor govern de la Generalitat, faci el favor de fer complir això. Un conseller de la Generalitat va dir, no, jo no penso fer complir això. A mi això em sembla d'una falta de qualitat democràtica extraordinària. I per tant, nosaltres, més enllà que el que voti el Parlament de Catalunya a mi m'agradi personalment, no m'agradi, tingui raó o no tingui raó, jo em crec i vull respectar el Parlament. O si no, no ens creiem que això és un país. Repeteixo, si no, amb la Diputació Provincial ha treballat a l'Albacete en tenim prou. I nosaltres no en tenim prou. Jo no li parlava d'això. I no en tenim prou. Jo sí que li parlo d'això. Jo sí que li parlo. Perquè si parlem d'això, es podríem embolicar molt. Senyor Cuyàs, però el Parlament de Catalunya, amb tots els arguments que han dit uns i altres, ha acordat això. Per tant, per mi, això va a missa. Per Convergència i Unió, no per Pere Macias. Jo això, senyor Macias, ho he escrit, dient que és sorprenent que l'Ajuntament de Barcelona i el Parlament de Catalunya diguin una cosa i que el conseller o el mateix govern de Catalunya digui que això no va a mi. Això, la seva anàlisi la comparteixo. Però també li diré una cosa. En els temps dels governs Pujol s'havia arribat a situacions i en aquells moments vostè, crec recordar que era conseller de Política Territorial, si no recordo malament, quan el senyor Cascos diu el següent, que passin les competències de l'eix transversal a l'Estat i el desdoblo. Recorda que ho va dir això? I ho recordo perquè està escrit als diaris. I vam dir que no. No. Llavors la pregunta és, escolti, llavors és més important les competències o el servei als ciutadans? És a dir, perquè l'eix transversal, el qual vostès el van fer i el van inaugurar diverses vegades i tot això... I sap què van fer a continuació? No, no, jo li diré el que van fer. Hi ha hagut molts morts. No, no, però li diré el que van fer a continuació d'això. El famós tram Cervera-Igualada, que jo hi vaig dedicar a diversos articles... Que no és de la Generalitat. Exacte. Que no és de la Generalitat. Que no és de la Generalitat. Aquí vaig, i així li deia jo al president Pujol, com que això no és de la Generalitat, no us en preocupeu. Sí que ens ho preocupem. No, va estar 10, 15 anys. 40 morts en 5 anys. Qui ho va resoldre? Ho va resoldre l'Estat. No. Jo li puc dir el nom de l'enginyer que ho va resoldre i que ho va dibuixar, la solució per la que vostè passa. I vostè també a vegades. No, jo no vaig dibuixar, però la persona que ho va dibuixar és un funcionari de la Generalitat. Per tant, qui ho va resoldre va ser la Generalitat. Perquè era un problema de la Generalitat. I perquè l'Estat era incapaç de resoldre-ho, ho va resoldre la Generalitat.